168 milions de nens i nenes es veuen obligats a treballar. 24,9 milions de persones són víctimes del treball forçós. 2.000 milions de treballadors i treballadores tenen feina en el sector informal. 6.400 persones moren diàriament a causa d'accidents laborals. Aconseguir un nivell de vida adient és un dret humà i la base de les societats democràtiques. Però el creixement econòmic desigual i la taxa insuficient de creació d'ocupació ofereixen als treballadors i treballadores feina de poca qualitat i explotació, negant-los el dret a compartir el progrés. La creació d'ocupacions productives i innovadores de qualitat, garantint els drets laborals, estenent la protecció social i respectant el medi, és una obligació de totes les economies. El treball és un dret i no pot ser un privilegi. El creixement econòmic sostenible, sòlid i inclusiu genera més recursos per crear més llocs de treball digne i enforteix el futur de la humanitat. Per seguir el ritme de creixement de la població, cal crear d'aquí a 2030 600 milions de llocs de treball, 40 milions cada any. Què puc fer? Revisar els hàbits de consum. Uneix-te a un sindicat. Practica un turisme responsable. Lluita contra la bretxa salarial. Les principals fites sindicals són protegir els drets laborals i promoure un entorn de treball segur i sense riscos arreu del món. I assolir el 2030 l'ocupació plena i productiva, el treball digne per a tothom i l'igualtat de remuneració per treball d'igual valor.